consultes per la independència. Sembla que ara està una mica més frenada, no hi ha tanta l'eufòria de la primera. Com es veu des d'Esquerra? Doncs es veu amb optimisme. Arreu d'Europa seria molt difícil trobar un exemple com aquest d'una societat civil que es mobilitza massivament, que porta desenes de milers, a vegades centenars de milers de persones a votar. Això no hi ha comparació en cap altre lloc d'Europa, en cap altra causa. Per tant, hem de ser conscients de que la nostra feina és una feina difícil, però que al mateix temps és una feina que val molt la pena de fer-la i que som molts que tenim ganes de fer-la i de sortir-nos-en. I Europa com ho veuen? Doncs Europa ho veuen amb molta més normalitat que nosaltres. Penseu que a Europa, més de la meitat dels estats que existeixen en aquest moment, han aconseguit la seva independència al llarg del segle XX. Per tant, és normal que a Europa les nacions avancin cap a esdevenir estats a través de processos d'autodeterminació. I per tant, des d'Europa, és normal que nosaltres també aspirem a ser-ho. Nosaltres no demanem res que no hagin fet més de la meitat dels estats que existeixen a Europa en aquest moment. La democràcia és normal, és positiva, la llibertat és normal i és positiva, i nosaltres aspirem a ser un país normal i lliure a Europa. I després d'aquesta segona hi haurà una tercera, potser una quarta. I què? I què passarà més? Doncs aquests processos de consultes, aquestes onades de consultes, serveixen per entrenar-nos. És evident que l'objectiu que nosaltres ens plantegem fàcil del tot no és. I per tant, doncs, necessitem algun tipus d'entrenament. Aquestes consultes són una mena de gimnàstica autodeterminista. I ens musculem, i ens entrenem, i prenem consciència de les dificultats que trobarem i del tipus d'arguments que hem de fer servir. I després dependrà de nosaltres que siguem una majoria social suficient per convocar i guanyar un referèndum d'autodeterminació. De moment ens entrenem i això és molt important.